tarda. Bona tarda, són les 7 del vespre. Bona tarda, el Telenotícies Vespre. Ah, això. Nosaltres el fem d'hora perquè així anem a sopar d'hora. Home, és que si no fem la digestió, no va pas bé, això. Doncs bé, nosaltres hem començat a fer el Telenotícies Tietes, Teletietes, perquè tenim una notícia molt important. No, digues la veritat. Saps què passa? Que ara estem en crisi, nana, que ens ho tanquen tota la presó. Això, el món està fet una merda. Tot una porqueria, i nosaltres volem conservar la tele 3 catalana. Exacte. Doncs ara farem una tele catalana, va. Exacte. I les notícies estan és, a tot Exacte. arreu passen les mateixes coses, Exacte. sí o no? I tant. El sol surt a tot arreu, Oh, i tant, que sí, plou ho a tot diuen. arreu. Exacte. Bueno, va, anem digues. a veure. Doncs bé, avui Què? us explicarem què ha passat a Moscou. Què ha passat? Doncs a Moscou estan xalats, tu. Es veu que fa molt de fred, estan a 40 sota zero, Fan tu es de veu que mirar van amb molt. botes fins aquí dalt. Sí, molt bé. Molt bé. Ara parlarem de les inundacions de la setmana passada. Ui, això ja és història. Vamos, que parlem del Trump. Aquest home també està ben xalat. També hauria de viure a Moscou. També. Perquè potser així les idees se li Exacte. congelarien i no diria tants disbarats. Ah, exacte. Molt bé, molt bé. Molt bé. I aquí, i el Vietnam, que a mi m'agradaria molt. Ah, anar-hi. Vietnam fan xin chao i així, Truca la Dolores, igual ens dirà alguna cosa del Home, Perú. passa al Perú, té raó. Esclar, la Dolores que viu al Perú. Al Perú, mira, ja t'ho diré, fa molt sol i estan tots molt morenos. I fan calçotades, Sí, perquè diuen que també. es volen ser una mica germanats amb Catalunya. Sí, perquè a Quina Catalunya gràcia. s'està expandint pel món, no ho sabies? Ara la Xina, o la Xina ara els xinos, se posen els ulls com nosaltres, així més normal. Ah, exacte. Bueno, els esports no val la pena ni comentar-los. No, perquè el Barça està perdent tot el dia, o sigui que no val la I pena. el bàsquet, mira aquell pobre noi, fem un minut de silenci, aquell pobre noi, va. I ara pensava, i la Sí. Rosalia toca en algun lloc, la Ah, Rosalia. diu que ara Un farà un altre concerto. concert, sí, perquè Sí, també va, la el música, diareig, això, el teatre, també fan teatre a Barcelona. També. Ai, a mi també l'Atlàntida també en fa. Ah, també. Ara... Saps què pensava? Què? Oh, perquè podem fer la Maribel, que surti la Maribel a fer un d'aquestes que volten pel món. Això, per això ja la tenim posada allà. Maribel, connexió, maca, connexió. Ens sents, Maribel? Maribel, ens sents, maca. Espera't, que ara... Sí, Ara va. donem pas a la Maribel. Hola, bona tarda! Soc la Maribel i ens trobem a la Xina, que hem vingut a fer el reportatge d'aquesta grip que està tan de moda, el d'això, el de la corona, el coronavirus. Doncs resulta que aquí la gent pel carrer van amb unes mascaretes i es passen el dia esternudant i mocant-se i no es poden ni tocar perquè s'encomana això, no es poden ni fer un trist petó. Funciona, està infectada. Home, nena, tallem la connexió. Demà continuarem informant, Molt bé, maca, va. Maribel, Teletietes, la Xina. Verge, està molt malament la Maribel. Jo em penso que el millor que li vindria a aquesta noia és anar de corresponsal de guerra. No, allà ben no. lluny, però mira allà, Sí. si em foten un tiro et maten. Però és Oh, jo crec que allà s'hi morirà, aquest també. Aquest mal mata lentament. Ens la portaran en una caixa? Verge santa. Bueno, res, Pobre a les Maribel. notícies hi ha tragèdies i també hi ha alegries, perquè avui ha nascut el primer conill porquí al vi. Ah, jo que volia parlar de la Maria Teresa Campos, que s'ho ha deixat amb el piticlin. Què dius? Això és com També. el Salvador Plàtano, allò del banana, Ara que dius plàtan, nana, m'ha entrat gana. Va, despedeixa't Què tu, dius? que jo mentrestant menjaré. Doncs bueno, això que us dèiem, Teletietes. Penseu-hi, els divendres a la tarda sempre sortim, a vegades donem notícies, a vegades fem el que ens dona la gana, però l'important sabeu què és? Veure'ns cada setmana, Doncs vinga, hi tornarem, Ah, i una altra cosa, ho veieu? El temps, nena, que ens hem descuidat. Bueno, total, que demà surtes al dematí. Surt a la finestra i ja ho veuràs que tens que fa. A veure què t'hem de dir, nosaltres sabem pas el A veure, futur. per què et poses màniga curta al febrer, maco? a veure. Doncs va, vinga, agafa't el paraigües per si de cas. Última cosa, el plàtan porta molt potassi. Si va bé per les celles, us en recordeu? Les celles, Apa, adéu-siau!